Gent de la terra, què en sabeu de la transèquia? ¿Quién sabe sobre la transección? Que es una caminata que se hace y pues tú vas caminando, caminando, caminando hasta agotarte y ya está. Pues que és un recorregut tradicional que es fa arran de que en el seu moment el rei no sé qui va donar permís perquè passés l'aigua i perquè es poguessin fer els conreus de Manresa i això. Un recorregut que fa arribar l'aigua a Manresa. Bueno, que un noi, un xicot, doncs va anar caminant des de Balsareny fins a Manresa per trobar aigua perquè estaven en sequia. Que es fa al febrer. ¿Pero qué me estás container? L'has realitzat algun cop? No, no l'he fet mai. Alguna vegada he vist 4 matats, s'han empariat. 2 vegades. I com l'has feta? A peu. Jo no hi he anat mai a fer-la sencera perquè són uns 34 quilòmetres. Sí. Amb els gossos? I qui aguanta més, ells o tu? Vaya pregunta. La verdad, las cosas como son. I en sabies dir sobre quina època va passar? El medieval. Del segle XIV. Saps qui era Guillem Catà? L'escriptor, l'arquitecte, una cosa així. Jo no sé nada. Convidem des del mes de març a vingueu a fer la transèquia si el coronavirus ho permet. Sí? Sí, abans...